I anirem en directe a un dels museus de l'esperanto més importants del món. Es troba a Subirats, a l'Alt Penedès, i a partir d'avui obrirà tots els caps de setmana per mostrar objectes i documents de tot tipus escrits en aquesta llengua artificial inventada al segle XIX. Ho veuran al final, o "che la fino", com es diu en esperanto, d'aquest a la Notícies. Fins ara mateix. A partir d'aquest cap de setmana, el Museu d'Esperanto de Subirats, el més important de l'Estat, torna a obrir de manera regular els dissabtes i els diumenges. La col·lecció de documents és amplíssima, 25.000 objectes, llibres i revistes, i tota la col·lecció la va recollir un sol home que va dedicar-hi tota la vida. Núria Bacardit, amb quines curiositats t'has trobat? Doncs entre aquests 25.000 objectes que podem trobar en aquest museu, n'hi ha alguns, els més valuosos, podríem dir, són aquestes cartes escrites pel mateix doctor Zamenhof. Per exemple, aquí tenim aquesta, que és una fotocòpia que va enviar Zamenhof a l'Ajuntament de Sabadell, que li havia dedicat un carrer al seu nom. Era el juliol del 1912. També tenim, per exemple, aquestes ampolles de cava català, etiquetades en esperanto, que es feien servir pels congressos que es feien d'aquesta llengua aquí a Catalunya. De llibres, que n'hi ha un munt, doncs, per exemple, tenim la col·lecció de Tintín, tenim aquest Cranc de les pinces d'or, traduïda a La Cravo cun orai pingiloi. Tenim La solitud de Víctor Català, traduïda a l'esperanto com a Solezzo, i tenim aquest Quixot de Cervantes, així que aquest mundialment famós inici del Quixot en un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, aquí el tradueixen com En villaggio de la Mancha, qui es nomon mine volas memori. Esperem haver-ho llegit bé. En definitiva, aquest museu obre aquests caps de setmana ja de forma oficial amb aquest horari fix. Avui han tingut en aquesta nova etapa les primeres visites guiades, en què els visitants, el públic, s'han trobat totes aquestes curiositats, tot aquest munt de revistes, de postals, de llibres i també objectes de merchandising, dòminos, adhesius, pins, calendaris, en fi, un fotimer d'elements. L'esperanto va néixer de la ploma de Zamenhof a 1887. Volia que fos una llengua auxiliar internacional, com una mena de segona llengua de comunicació després de la materna. Actualment diuen que el parlen és una mica difícil de calibrar entre 200.000 i 1 milió de persones. Aquest museu de Subirats és un dels més importants del món i va néixer de la falera, de l'afició d'un col·leccionista particular. Amb ell l'afició li va venir una mica, podem dir, de rebot. Anava a portar la seva bicicleta en un taller, en aquell taller el van subscriure en una revista, va aprendre aquella llengua i des de llavors va passar-se mitja vida col·leccionant objectes relacionats amb l'esperanto. Ell ja sempre havia tingut un esperit molt col·leccionista i va dir, bueno, jo si aquí no faig alguna cosa útil, ho perdré. Mira, saps què? Posaré anuncis amb les revistes d'esperanto que col·lecciono revistes. I sí, així ho va fer i va tenir tant ressonància que van començar a arribar tanta quantitat de revistes i llibres i que va arribar un moment que a casa no hi cabia. La Cataluna mi traduquis plurajn tekstojn, el Ramon Llull, Ausiàs March, Quim Monzó, Salvat Papasseit, Salvador Espriu, kaj l'Ausiàs March aperis sesdek poemoj en dulingva eldono, kiun faris la Valencia Generalitat sub la nomo Am cantoj, cants d'amor, en 1993. No és del tot fàcil.